Campingscat, la web dels càmpings de Catalunya, arriba a Tarragona. I és que esta és una destinació campista. Aquí trobem 7 càmpings i més de 8.000 places. Els càmpings de Tarragona ciutat ens ofereixen una experiència de qualitat. En allotjaments excepcionals, equipats a gaudir de les vacances en total comoditat i confort. Allotjaments que ens proporcionen unes vacances úniques. En un entorn inigualable. I on està la gastronomia davant mateix del mar. En els valors del càmping, sempre al nostre costat, el contacte amb la natura.